Gràcies a tothom. Molt bona tarda. Encantades de la sortida de la Marina Blana, com jo mateixa, d'estar avui aquí a Tarragona. I molt agraïdes, a més, i en nom també del conseller, de la meva, el seu agraïment també perquè aquesta invitació ens permetrà explicar no totes les polítiques de memòria, perquè segurament llavors seria molt, molt llarg, i crec que ens convindria poder centrar-nos una mica més en la prova d'implicació genètica, però sí fer una mica una pincellada. En tot cas, com a inici, com a pincellada general de les polítiques de memòria, traslladar-vos que al nostre país, a Catalunya, de fet, hem estat pioners, no ara, només en quant a la prova d'implicació genètica, que crec que ho som, sinó que en altres moments de la història del nostre govern, de la Generalitat, també s'ha estat pioner. I jo allà on vaig ho explico perquè ja que es tracta justament de memòria democràtica, crec que el més democràtic que hi ha és realment doncs, posar en valor allò que s'ha fet sempre i en qualsevol moment amb els governs. Llavors, a Catalunya, a diferència doncs, de la resta de l'Estat, en el que la primera llei espanyola de, li diu memòria històrica, però la realitat és que el títol de la llei ni tan sol diu de memòria històrica, la llei del 2007 que es va aprovar al Congrés de Diputats, diu de reparació de les persones que tuvieron conseqüències com tal, però no ni tan sols hi ha el títol de memòria històrica pel contingut realment important que significa això. Com els deia, va ser el 2007 que es va aprovar aquesta llei. Ens hem de fixar en quants anys havíem passat ja de democràcia. Portem un retard impressionant, 80 anys de la Guerra Civil Espanyola i 40 anys des del primer moment, diguéssim, del que nosaltres hem anomenat democràcia, perquè segurament també considerem que encara tenim molt camí per fer, no? com a essència democràtica. Per tant, en l'any 2007 havíem transcorregut ja molts anys des de l'inici de la democràcia i és quan arriba aquesta primera llei. Però aquesta llei espanyola va deixar moltes lacunes, va deixar realment molts interrogants per resoldre i sobretot molts buits. Uns buits que ha suposat que des del 2007 cap aquí hi ha hagut una situació dins de l'Estat espanyol absolutament diversa, absolutament diferent en funció del que cada comunitat autònoma realment ha decidit tirar endavant i fer, perquè la llei, per començar la llei que us dic espanyol, no situa ni una competència, ni una obligació, ni una responsabilitat directa en absolut dels poders públics, sinó que la llei espanyola el que diu en concret, per exemple, de les fosses, però també dels monuments feixistes, etcètera, etcètera, ho deixa molt a les mans i a la decisió de món local, els poders locals, i també, en el cas de les fosses, diu que és un tema gairebé personal, familiar, per entendre's, individual. La sort és que a Catalunya, en el mateix any 2007, en el que a Espanya s'aprovava aquesta llei, a Catalunya, en aquell moment, s'aprovava la llei del Memorial Democràtic, de la institució del Memorial Democràtic. No és una llei de memòria, però en tot cas es creava el Memorial Democràtic en l'any 2007, el conseller era en aquell cas Joan Saura, es creava el Memorial Democràtic i una cosa molt important és que en el 2009 s'aprovava la llei de fosses. El 2009 s'aprovava la llei de fosses catalana. Aquí és on, quan abans comentava que Catalunya ha estat pionera en matèria de memòria democràtica en relació amb els altres indrets de l'Estat. No hem estat pioners en absolut en relació evidentment a altres països, que estem a la cua totalment, però sí en relació amb l'Estat espanyol. Perquè aquesta llei de fosses del 2009
És completament l'altra cara de la llei de memòria històrica espanyola. I aquesta llei de fosses és la que avui ens permet fer aquest programa d'identificació genètica. Sense aquesta llei que es va aprovar el 2009, avui no podríem estar desenvolupant aquest programa d'identificació genètica. Per què? Perquè la llei justament diu que l'obligació i el lideratge, la responsabilitat i el finançament de tot el treball que s'ha de fer en relació a fosses d'identificació és de l'administració del govern de la Generalitat. No? Completament diferent al que planteja la llei espanyola. Per tant, és un instrument jurídic molt potent, molt important, que certament, ara ve l'altra part una mica de crítica que ens hem de fer, igualment és que des de l'any 2009 a l'any 2016, ara estem al 17, però bé, 2016, es podia haver fet molt més del que s'ha fet, perquè hi havia l'instrument jurídic realment per fer-ho. Aquesta llei, si avui estem fent tot això, vol dir que es podia haver fet fa 2, 3, 4, 5 anys, no? En tots aquests anys. Això és, sempre s'ha de situar la part, diguéssim, punt forts i punts febles, i després mirar endavant. Després mirar endavant i dir, molt bé, no hem fet segurament els deures com els podien haver fet, perquè han hagut 24 intervencions al llarg de tots aquests anys, en fosses, i bastants intervencions també en recollida de restes en superfície, però nosaltres creiem que haurien d'haver-se fet moltes més actuacions. Tenim un mapa de fosses que m'agradaria entrar. Estic saltant moltes coses, Mireia, després igual tornem. La porto bo ja sempre, perquè llavors jo vaig a la Lleida. Bé, aquest és el mapa de fosses de Catalunya, un mapa de fosses que evidentment ja fa anys que es va, que es va constituir, i que en aquests moments, si vostès entren a Fosses i Repressió, poden entrar doncs, des d'internet, Fosses i Repressió, trobaran aquest mapa, trobaran aquestes pestanyetes, cada una d'aquestes pestanyetes és una fossa, hi ha l'explicació, explicació interna de, o sigui, un clicat, d'on està aquesta fossa, quina informació es té, etcètera, etcètera. En aquests moments en el mapa hi ha 380 fosses diverses, diverses. Sí, 380 fosses diverses perquè algunes estan en cementiris i estan dignificades i estan identificades, però moltes altres no estan ni identificades ni dignificades. Però aquest mapa de 380 fosses, quan ens deien que també podíem haver fet molt més del que s'ha fet, és inacabat. Nosaltres sabem, i a més ara ja ho sabem, amb dades realment sobre la taula, que aquest mapa s'incrementarà, està a punt d'incrementar-se, amb un nombre bastant considerable. Perquè en aquest mapa, com a exemple, encara no estaven incorporades les fosses de totes les Terres de l'Ebre. Les fosses, precisament, de la batalla més cruenta, diguéssim, que va ser la batalla doncs, de l'Ebre. Ara, recentment, durant aquest any 2016, una de les coses que vam fer, gràcies a la llei de fosses, com els he dit, que la llei de fosses diu qui pot intervenir, qui pot fer proposta per fer un estudi sobre fosses, o per obrir fosses, o per identificar fosses. La llei diu que poden fer la petició a instància de què? A instància de familiars, que ells ni que saben que algun familiar està concretament en tal lloc, a instància d'entitats memorialistes que tinguin informació sobre també fosses i llocs on poden haver persones enterrades, i la llei també diu que la Generalitat pot actuar d'ofici. Per tant, d'ofici hem actuat en aquest any 2016 en tres ocasions i en una d'elles va ser un estudi, encarregar un estudi a la Rovira Virgili, a l'Hospital de Rovira Virgili, un estudi de geolocalització
de totes les Terres de l'Ebre. Aquest estudi, que jo penso que era el primer que s'ha fet, tenim ja els resultats, ja s'explicaran perquè és un estudi realment que mereixerà l'atenció de l'explicació pública, però ja els puc avançar que incrementa en molt, diguéssim, aquest mapa. Però fins que el mapa no incorporem cada una, d'acord, d'aquestes fosses i no estigui realment doncs, correctament explicat, doncs, de moment tenim un mapa amb 380 fosses. Ho he explicat com a manera didàctica de dir la llei permetia i permet fer moltes coses. Durant aquest any 2016 el conseller Raül Romeva tenia molt clara la instrucció, era molt clara, és hem d'intentar fer el màxim amb els recursos que teníem, un pressupost prorrogat, però realment s'ha fet, o creiem nosaltres que hem intentat fer el màxim que podíem, i amb aquests recursos per tant hem prioritzat amb aquella peça més feble de les polítiques de memòria que creiem nosaltres que tenim en aquest moment, que és precisament aquesta realitat. La realitat de, després de 80 anys de la Revolució Espanyola i de 40 de la democràcia, tenim restes en superfície, en molts llocs, que vol dir que podem estar passejant i podem pensar que són restes de fauna i són restes de persones desaparegudes a la Guerra Civil. Per què? Perquè vam ser enterrades fa molts anys, però l'orografia, les terres, etc., tot plegat, doncs es modifica, canvia, es deteriora, etc., i per tant, les restes a fora. Això no és cap exageració, és el mínim que els interessava perquè és real, és la nostra tasca, o una part de la tasca important. Per tant, creiem que per dret, no hi ha una qüestió només de valors, de justícia, que tot això segur que ho compartim tots els que estem aquí, però crec que hem d'anar un pas més enllà, que és el de parlar clarament de drets. Els drets de les famílies a poder trobar els seus familiars desapareguts, com marca la llei, que parla del dret a les famílies i que per tant s'ha de fer tot el treball i les polítiques d'obertura de fosses d'identificació per un dret de les famílies a trobar els seus familiars desapareguts i per un dret a la dignitat, encara que mai ja hi podrem amb ells directament realment retornar, però creiem que amb aquest tipus d'accions mai és tard, en el sentit que sempre és convenient fer-ho, passi els anys que passi. Per tant, vam veure que aquesta era la pota més feble de les polítiques de memòria, que era la que ens col·locava en una situació, per una manera, en què mirar-nos a la cara se'ns fa una mica, com a mínim, complicat de dir, no pot ser que tinguem ni restes en superfície de persones, ni que tinguem tantíssimes coses en què no estan identificades ni dignificades, que aquestes són. Parlem d'aquelles que poden estar en un camí, a la vora de no sé què, en un turó de tal, en un indret apartat, al mig de la muntanya, com en el cas de les Terres de l'Ebre, o de Lleida, o d'indrets també, evidentment, de tal. I vam, per tant, posar la directa en què havíem de fer per abordar aquest gran problema. Teníem dues coses. Com a mínim dues coses. Per una part, el mapa, com us he dit, en el que ja teníem material per poder realment començar a treballar, perquè hi ha moltes d'aquestes fosses que estan documentades i per tant es pot treballar. Tenim inclús demandes d'alguns ajuntaments, en el que són ells, els que ens han dit, escolti, tots, no? En el meu municipi i això. I per una altra part, a part de les fosses, tenim un registre públic de més de 5.200 persones, jo crec que anem per les 5.300 persones, que és el registre públic des de l'any 2000, que és el registre públic de familiars que tenen desapareguts. Aquest registre públic, que jo els convido també a entrar, la web del registre públic,
Els donarem aquí els folletots, però els comentarem també després, però si volen prendre nota, per aquí els folletots ho tenen. És una llista pública, pot accedir qualsevol persona i registrar-se donant les dades del familiar, en concret de la persona, diguéssim, que té familiar desaparegut, i les dades del familiar que està buscant. El màxim que tinguin, nom, pronoms, evidentment, això és segur que ho tenen, però si saben alguna cosa més, també. Si saben on va desaparèixer, si va ser d'un hospital o creuen que va morir, si creuen que va ser de batalla tal, no va. Per tant, aquest registre, com els he dit, des de l'any 2000, existeix, tenim aquestes gairebé 5.300 persones que busquen, diguéssim, el seu familiar. Creiem, a més, que aquest registre s'anirà implementant perquè des del mes de setembre, en el que es va anunciar el programa d'identificació genètica, fins a ara, el nivell d'increment ha estat superior als últims anys, per entendre'ns. Per tant, aquestes conferències, xerrades, aquestes trobades ens ajuden molt, perquè ens ajudareu segur a difondre. Fosses i registre. Molt bé. Per tant, tenim desapareguts, tenim persones que no estan identificades ni identificades i tenim molts familiars que diuen que volen trobar els seus familiars. Què havíem de fer? Havíem de, primer de tot, la imaginació, el poder, sobretot perquè aquests processos i aquests programes, si els haguéssim tingut que encarregar tota la feina externament, amb la situació de pressupost, com dic, a més, doncs, prorrogat des del 2015, això hauria estat impossible. Llavors, el que es va fer és un plantejament de col·laboració i de cooperació de tres departaments de la Generalitat, liderat, en aquest cas, pel Departament d'Exteriors i Relacions Institucionals, que és des d'on estan les polítiques de memòria, però plantejat, per una banda, el Departament de Justícia, ara us explicaré per què, i també el Departament de Salut. Per què? Perquè el dibuix... Sí, baixa. Gràcies. Perquè aquí el que necessitem fer és documentació i obertura de fosses, extracció genètica, prova genètica, de les restes òssies, d'acord? Abans d'això, es podria dir que es fa un estudi antropològic, la primera qüestió que es fa és un estudi antropològic, que és el que des de l'IMALEC ens col·laboraran i faran. Per tant, estudi antropològic, obertura de fosses, estudi antropològic, identificació genètica de les restes. I, una altra banda, una altra part, el Departament de Salut, des de la Vall d'Hebron, que és on tenim el Departament de Genètica més reconegut, no ho dic per dir-ho, sinó perquè és així, d'Europa, gairebé molt, molt, amb un prestigi molt gran, doncs des de la Vall d'Hebron, des d'un servei públic de l'Hospital de Vall d'Hebron del Departament de Genètica, es faran, ja s'ha començat, a fer les proves genètiques de les persones vives, dels familiars vius, i també faran l'encreuament, aquestes proves genètiques de les restes se'ls passaran a la Vall d'Hebron i la Vall d'Hebron anirà fent els encreuament dels vius i de les restes que es trobin. Per tant, de totes aquestes fases que necessitem per tirar endavant aquest programa, que és un programa amb un objectiu, evidentment, molt mayúscul, però que ho hem de fer, que com digui, tenim un retard molt gran, però ho hem de fer, tenim la col·laboració de tres departaments. Tot no ho podíem fer des dels operadors interns públics perquè la Generalitat, és normal, no té cap departament que es dediqui a l'obertura de fosses, per d'una forma. Hi ha cap departament que faci aquests treballs, això per tant ho hem de fer amb un contracte extern. Tampoc tenim a la Generalitat un servei o departament especialitzat en proves genètiques de restes de fa 70 o 75 anys. Tampoc, perquè en aquest cas Mossos d'Esquadra, per exemple, que en fa
comprendreu que són unes dues situacions completament diferents, de persones que han mort fa 70, 75 anys o 8 anys, d'acord? Els accidents de tràfic o qualsevol altra situació, que són persones que ens han deixat molt recentment. Per tant, aquesta part la fem amb un contacte extern, l'excavació, d'acord? I la prova genètica de les restes. A partir d'aquí, tot l'altre es fa des dels operadors públics, en aquest cas, des de sanitat. En quin punt estem? Doncs això, com els deia, el mes de setembre es va fer la presentació pública del programa i es va començar ja el mes d'octubre a fer, doncs, quan es va enviar carta a tots els familiars que tenim en el registre, primer informant-los de tot, després ja la segona comunicació que va rebre, la van rebre 1.100 persones, ara estem a punt d'enviar la segona travessa, 1.100 persones, d'aquestes 5.000 vam escollir 1.100 persones. Amb quin criteri? Vam escollir en principi a les persones més grans, és a dir, tenim germans dels desapareguts, tenim fills dels desapareguts, tenim nets o nebots, o nebodes o netes. Què hem fet? Començar pels germans i pels fills, però començant pels germans, perquè el que no volem és perdre ningú i, per suposat, són les persones ja de més edat. Llavors, ja se'ls va citar aquestes 1.100 persones i la Vall d'Hebron els ha anat ja també citant a les persones que viuen a Barcelona, a la Vall d'Hebron, i dos cops al mes es trasllada al mateix equip que ho fa a la Vall d'Hebron, es trasllada a Tarragona, a Lleida i a Girona. Si inclús, quan a mesura que es van fer les citacions, es veiés un grup de persones en les que fossin d'unes poblacions que estan lluny de Tarragona, lluny de Girona o lluny de Lleida, el que us es faria és agrupar-les en una àrea bàsica determinada de salut i allà, diguéssim, es faria. Per tant, a Tarragona ja s'han fet proves, per suposat, igual que s'han fet proves amb totes les altres, a Lleida o a Girona, i a Barcelona doncs ja fa, diguéssim, des del mes d'octubre, que setmanalment es van fer proves. Paral·lelament amb això, també ara molt recentment, fa unes setmanes, a Lleida, potser és la regidora? La regidora, acompanya'ns? No, sí. Volis, gràcies. Fa unes setmanes, a Lleida, el conseller, la Romeva, precisament, ens vam traslladar a Lleida a explicar, en comptes de fer-ho a Barcelona, doncs vam pensar que havíem de llençar un missatge molt clar, no? I és que, primer, les fosses, la majoria no estan a Barcelona, estan allà on van haver-hi, doncs, els moments, diguéssim, més massius davant de la batalla, doncs, de la Guerra Civil, i molts d'ells estan, per tant, on el mal es veu, es veu bastant clarament, no cal que si vols, però es veu molt, tota la zona més del segle XX de Lleida, també hi ha Tarragona, i després a les Terres de l'Ebre, quan ara incorporem allà, realment es veurà molt, no? Conseller Comú, com els explicava, vam fer la conferència de premsa i va explicar la planificació d'obertura de fosses per a l'any 2017, d'acord? I en aquesta planificació va anunciar que intervindrem l'any 2017 amb, farem 45 accions distribuïdes pel territori, també en tipologia de fosses molt diverses. Fosses que poden ser algunes d'una de 5 o 6 persones, per entendre'ns, i altres poden ser fosses que desconeixem en el total, però que probablement són fosses bastant massives o de bastants desapareguts. Aquestes intervencions, per tant, durant el 2017 estan ja planificades i amb pressupost o sense pressupost les haguessin tirat endavant, perquè la licitació del contracte que abans els deia ja està en marxa, ja està en marxa. Ara, de fet, durant el mes de febrer ja estarà publicat, és així, ja estarà publicat. Necessitarem segur el mes de març
perquè tot això té un procediment, no? Que ha d'estar en oferta pública, s'han de presentar les ofertes, les empreses, etc. Ha d'haver-hi, doncs, per tant, un procediment administratiu. I pensem, doncs, que cap al mes de març o abril aquest contracte ja està adjudicat i, per tant, aquestes 45 opcions, d'acord, ja es podran començar a realitzar. Aquest contracte ens permet també, tal com està plantejat, doncs, una pròrroga fins al 2018. Per tant, ens dona també tot el camí, diguéssim, que podrem continuar treballant a l'any 2018. A grans trets, diríem que aquesta és petit, si mirem tot el temps de retard que tenim, és petitíssim, i només que podem demanar com a govern de la Generalitat dir que ho lamentem molt, perquè és així, diguéssim que és igual que assumim com a institució per entendre'ns el que segurament ja hauríem que estar en un altre punt, però en tot cas també és veritat que ara tenim posada, doncs, la directa, que la voluntat i els recursos, el pressupost i l'objectiu està molt clar, està molt definit, que creiem, com abans es comentava, que acabaria aquesta intervenció perquè estaria molt bé que haguessin preguntes si vostès ho consideren, que creiem que el que estem fent, sobretot, no ens cansarem de dir-ho, és fer possible que es compleixi un dret, el dret dels familiars a trobar els seus desapareguts, els familiars desapareguts, i la dignificació de les persones que desapareixen. Som conscients, no voldríem crear, o que semblés, que creem unes expectatives fora de mida, o que estem d'alguna forma, doncs, intentant fer un traslladar un imaginari de que en poc temps resoldrem aquest dèficit de tants anys, o que tindrem de seguida molts casos d'èxit. No. Sabem que això serà complicat i difícil. Serà complicat i difícil. L'única manera de no tenir èxit és fer molta feina, anar obrint totes aquelles coses que estan, sobretot, en aquests moments, deshumanitzades, i recollir totes les restes en superfície que hi ha per tot el territori i anar fent les proves genètiques de totes les restes de les persones que estan en aquesta situació i fer totes les proves genètiques de les persones vives, més totes les famílies que encara no estan i que tenen famílies desapareguts i que es van apuntar en el registre. Perquè mentre més volum tinguem de familiars i més proves genètiques fent de les restes, més encreuaments podrem fer i, per tant, a més familiars podrem dir-los o tenir, doncs, la possibilitat de dir-los hem trobat el seu familiar de salut. Aquest és el nostre objectiu i sabem també que trigarem uns anys, això no ho farem, ni en 6 mesos, ni en un any, ni possiblement en 2, ni en 3. Perquè tenim moltes coses i apareixeran les coses. Però sí que estem convençuts que això tindrà un dia que serà el fi, que haurem acabat les coses, que aquest país, això, ja creiem que no té marxa enrere, que no té marxa enrere, que estiguem la Mireia Plana, la Carme García o altres persones i sobretot altres responsables polítics, creiem que aquest és una... bé, és un projecte, o més que un projecte, ja s'ha concebut i s'ha interioritzat per part a Catalunya almenys de la gran majoria de la ciutadania, inclús jo m'atreveria a dir, possiblement de les forces polítiques, de que per poder mirar endavant, per poder mirar el futur d'una manera serena, tranquil·la, amb confiança i amb dignitat, hem de poder mirar el passat sense sentir-nos una mica avergonyits de no haver fet allò que havíem de fer, no? Haver tancat bé, tanquem bé allò que no està, evidentment, solucionat ni de cap, perquè això ens permetrà a tots, col·lectivament, encarar el futur d'una manera segur, amb més confiança i més segura. Llavors, si ens sembla, al moment ho deixo aquí, i llavors, si volen,
de preguntes i segur que hi ha coses que no han quedat prou clares o que no han explicat prou bé. Jo volia preguntar respecte a les fosses que estiguin en terrenys privats, particulars. La Generalitat contempla l'extropació forçosa temporal per l'extracció de les restes? De fet, per això us comentava a l'inici que tenim una llei molt potent, jurídicament parlant, i que aborda tot això, la llei ho aborda clarament. La Generalitat, el que ha de fer, els passos que ha de fer, sempre amb els molts de les fosses, i així ho estem fent, és posar-nos en contacte amb els ajuntaments, això és la primera qüestió. Totes les fosses estan en un territori, no? I allà hi ha doncs, un ajuntament, un govern local, etc. Per tant, nosaltres ens hi posem en contacte i, a l'escola, si el terreny en el que hi ha doncs, la fossa és un terreny privat, també ens posarem en contacte, lògicament, el govern local i Generalitat, tot amb el propietari. Però, i esperem que quan som en aquestes circumstàncies, en un cas es dona, arribem a acords. Arribem a acords per poder fer bé les coses. La llei ja ho defineix clarament si no hi ha acord. Si no hi ha acord, es pot actuar. Està per sobre, diguéssim, en aquest cas, el bé públic i el bé comú, en aquest cas, doncs, el dret a l'obertura de fosses, està per sobre del privat. Nosaltres creiem que, no sé, tenim com la impressió, ara mateix, quina és la població que ens ha insistit tant, que ens ha semblat tant d'arbres fruiters, dels pomers. Ara ja ho he fet l'explicació pública de les Terres de l'Ebre. És una població petita de Terres de l'Ebre i ara, per no dir un nom que no sigui el correcte, prefereixo diguéssim, no dic cap, però és com a gent. Van veure que sortien en aquesta planificació i ràpidament es van posar en contacte, van dir, a veure, això està cert, aquesta fossa és veritat i està en un terreny que és propietat i que hem plantat precisament tot un camp doncs, d'arbres fruiters i presseguers. I es deien, només, cap problema, però si abans que creixi molt els arbres per no fer per evitar fer el menys mal possible, si es podeu prioritzar el mal més possible, millor. Bé, m'explico el que vull dir. Doncs això ha passat, diguéssim, aquestes setmanes. No? Això, totes aquestes qüestions, jo crec que s'han de tenir en compte una, cas a cas, i per suposat intentar sempre que allò que anem a fer ens faci a tots créixer, no? I que sigui per benefici i a construir justament doncs, això, doncs una millor, bé, un benestar millor per tots, creiem que és una oportunitat per tots. Col·lectivament, a mesura que anem fent aquests deures, col·lectivament també anirem guanyant. I com a país que volem, no? Doncs mirar el futur i preguntar-nos què volem ser, doncs creiem que és indispensable que ens preguntem també doncs, i sobretot que abordem aquests temes del passat. Si m'ho permet, jo m'afegiré una cosa a aquesta senyora. Tècnicament i econòmicament més complicat. Perquè el problema és econòmic, tècnic i econòmic. En el cas de persones grans, perquè la majoria d'aquestes coses estan ocupades per soldats, que poden tenir inclús encara potser germans ja no, però nebots sí, cert. I potser fills, no conec, fills. Però persones grans, que no tinguessin, per exemple, família en aquell moment, tinguem en compte els 70 o 80 anys que han transcorregut, i la dificultat de trobar parents pròxims dels quals treure la prova genètica suficient, es pot donar el cas que només es trobi una persona i encara n'hi ha. Però en canvi, els cementiris, els nínxols, hi ha germans d'aquelles persones mortes
diferents circumstàncies, no? Penso en la meva família, per exemple. S'ha pensat en la possibilitat, perquè quan es mor, quan s'ha tractat d'indagar com va morir o de qui és un personatge mort fa 500 anys, es miren les restes dels seus parents de fa segles, no? La possibilitat d'extreure les restes, desenterrar les restes de persones pròximes amb aquell mort ja sepultades fa molts anys. Les restes ossos, clar. No, no, dintre ossos, és molt gran dubte. Clar, a veure, aquí per poder fer això, hauria que donar-se com a mínim la següent circumstància, i és que algú de la família, per més lluny que fos, per entendre'ns, algú de la família tindria que dir que havia un desaparegut i dir el nom d'aquell desaparegut, i també tindria que dir que el familiar amb el que es podria fer aquest contrast, per entendre'ns, està enterrat en tal lloc. M'explico el que vull dir? Perquè clar, si no, és que no hi ha res a poder comparar. És aquesta la idea. A veure, aniran sorgint, com que engeguem un procés molt complex, ho sabem, no? I aniran sorgint els llocs i plantejo l'altre, perquè també, potser la pregunta podria sorgir, però m'avanço una mica, perquè crec que és important, no? En aquest registre de 5.200-600 persones que ara tenim, que nosaltres aspirem a que s'incrementi, tenim un percentatge de persones, bueno, important, no sé si ho tenim aquí, tema de les famílies que són de fora, segur, eh? Bé, en tot cas, no tothom, aquí tenim persones que viuen a Catalunya i que el desaparegut està a Catalunya. Per suposar, Catalunya, suposo que això s'entén, que no pot intervenir en cap fosa, a més no per ara. Faig prova. No, vull dir, Catalunya no pot intervenir en cap fosa que estigui fora de Catalunya. Llavors, poden haver familiars que viuen a Catalunya i el desaparegut és de Catalunya, però poden haver familiars que el desaparegut està desaparegut a Catalunya, però ells ja no viuen a Catalunya. És més, jo no he viscut mai. Poden ser persones de la resta d'Espanya, començar a tenir un percentatge, val? I tenim persones que es van a Síria i que viuen en qualsevol indret, per entendre's, del món. Sabeu tots perfectament, a França van exiliar-se moltíssimes persones, però a l'Amèrica també i a molts altres indrets. Bé, com que el procediment que no heu explicat abans, i aprofito, que es fa per la prova d'identificació genètica dels vius, és tecnològicament molt avançat i molt fàcil i molt senzill, amb això hem trobat també, per tant, la solució treballant conjuntament i des de la mà, de la mà de la Llibron, no? Des del centre de genètica de l'Llibron. La prova no és una analítica en sang. Això ja forma part del passat. La prova es fa amb un isop. El nom correcte és isop, és un frotis vocal molt senzill, d'acord? Que després es posa, molt senzill vol dir, ho fa un sanitari perquè estem fent-ho així, però sincerament molts de vosaltres ho podríem fer, d'acord? Llavors aquest frotis vocal, una vegada s'ha fet, es guarda doncs, en una targeteta. Aquesta targeteta plana, que no ocupa gairebé ni lloc, molt poquet lloc, té una perdurabilitat d'entre 15 i 20 anys. Entre 15 i 20 anys. Llavors, justament perquè no hi ha cap... no és una expressió de sang, amb tot el que això comporta, el que des de la Vall d'Hebron ja estan treballant és un pack, d'acord? Un sobre, que hi haurà un kit, ja estan molt avançats amb això, amb la carta explicativa, amb el fullet o què tal, amb el frotis per fer-ho, etc, etc. I per tant, a totes aquestes famílies que estan en el registre de familiars que no viuen a Catalunya, val? No les farem de cap manera venir a Catalunya a fer-se aquesta prova, d'acord? O bé, si són persones que dins de la pròpia família hi ha gent més jove, etc, i poden encarregar-se de que les persones més grans fer-ho tot enviant sobre, etc, doncs ho farem a través del familiar, aquest pack, o bé es posaran en contacte
ja sigui d'Espanya o de qualsevol lloc de l'estranger, es poden posar en contacte des de la Vall d'Hebron amb algun centre sanitari el més proper possible on visqui la persona, parlar amb la persona, etc. I per tant, allà faran el procediment de la fotis bucal, ho posaran dins del sobre que el PAC ja hi haurà i ho enviaran cap aquí. Perquè creiem, i ara estem ja fent, iniciant els contactes amb Argentina, amb Xile, amb molts països, en aquest cas, de Latinoamèrica, que sabem que van, evidentment, a França, evidentment, i tenim contactes importants amb entitats d'exiliats doncs, de la Catalunya Nord i d'altres centres de França, i per tant doncs, ho farem extensiu d'aquesta manera, però no està previst, ja diguéssim, no? O estem preveient aquestes actuacions. Aquesta que vostè planteja és rizar un rizo, però si ens trobem, de moment no ens hem trobat, cap familiar que ens hagi plantejat això, però si ens trobem amb aquesta petició, amb aquest, doncs, tindrem que abordar-la, abordarem. Per aquest any està prevista 45 actuacions concretes amb noms concrets. Dins d'aquestes actuacions del contracte hi ha un punt que diem aquestes actuacions concretes en aquestes fosses, però no només aquestes. El que volíem és que el contracte hi figuressin com a mínim amb noms i cognoms d'una sèrie d'actuacions. Però hi ha un punt en el que a més diu aquelles altres actuacions que vagin apareixent i que, per tant, des del Departament i de la Direcció Generalitat es plantegin com a necessàries i prioritàries. Amb temes com què? Amb temes com a recollida de superfície, que és el més prioritari que la llei es planteja, el més prioritari. O sigui, no, diguéssim que tenim hores, 48 hores, no? Es diu la llei que tenim per recollir, no sempre s'ha pogut fer això, però vull dir que la llei ho marca com a prioritàries. I el contracte també parla d'aquelles actuacions en Terres de l'Ebre, d'acord, que derivades de les necessitats s'encarreguin a l'empresa. Per què? Perquè no podíem fer una altra cosa, perquè estàvem esperant, d'acord, l'estudi de geolocalització de les Terres de l'Ebre, que abans he comentat. Aquest estudi, que ja ens parla de centenars, diguéssim, un centenar de fosses, ara mateix el tenim que digerir, simplement. O sigui, ara mateix tenim que, a veure, Terres de l'Ebre, tot això, i a més aquí. Previ a encarregar l'obertura de fosses d'aquestes, hi ha tot un treball a fer. L'estudi de geolocalització, que a més ho ha fet amb drons, ho ha fet amb animal, el que et diu és hem detectat o creiem per la tipologia de com està el terreny, per no, però bé, tot això, tots aquests punts, pensem que són fosses. Ara, el que no podem, no és així, no és el procediment ni el mètode, és vinga, vinga, obri fosses, no. Ara hi ha una segona fase que és molt bé. Sembla que hi ha totes aquestes fosses. Ara s'ha d'anar sobre terreny, sobre allò que es marca a l'estudi de geolocalització i els experts, en la matèria arqueòlegs, fer un estudi sobre en terreny ja concret i dir, no, això és fossa perquè es carga una mica i es ve. Per tant, clar que intervindrem a Terres de l'Ebre. Per descomptat que intervindrem a Terres de l'Ebre. Però el que no hem posat és el nom de les fosses en Terres de l'Ebre, d'acord? De Terres de l'Ebre. Perquè lamentablement no existeixen. Perquè ara el que tenim, després de tants anys, com els deia, és aquest estudi que d'ofici el Govern de la Generalitat ha pogut fer. I sí que tenim
diguéssim, per saber que realment allà hi ha una fossa. Per tant, durant l'any 2017 i 2018 hi haurà intervencions a l'entrada de l'Ebre. Però a saber d'on s'agradi, en el mapa de les 380 fosses de Terres de l'Ebre no en teníem. Ho hem d'assumir. Ara en tenim. M'explico. És així. Ara en tenim. I tenim, per tant, un camí per endavant. Molt important. No sé si m'he explicat, eh? No? Sí, jo li he contestat. Sí, hi haurà intervencions. Està, no està tancat, no és un contracte tancat. És un contracte de mínims, que diem 45 actuacions mínimes, aquestes. Però hi ha un altre epígraf que diu i totes aquelles, no? Que es vagin prioritzant i que l'empresa se li traslladi doncs què s'han de fer. Com que a més hi ha la pròrroga per el 2018, doncs vol dir que el que no acabis el 2017, suposo que s'entendrà que el que no s'ha fet en 80 anys no ho podem fer en un any, ni en dos anys. Però què ho farem? Podria també senyalitzar, puntualitzar, que ha fet referència doncs, que clar, els cementiris estan com a senyalitzades, com a no? Identificades algunes. No? Però m'agradaria que el departament no oblidés que són desapareguts. Perquè si no tens les restes, la ONU ho diu ben clar, és un desaparegut. O el tens viu o el tens mort, però l'has de tenir, si no és un desaparegut. Vull dir que jo voldria que el departament ara està molt ficat amb, no? amb les Terres de l'Ebre i amb totes les coses de la guerra, però que un apartat no oblidés que els cementiris també són fosos de desapareguts. Sí, a veure, no estem, mira, tu em deies que estem a les Terres de l'Ebre i el senyor em preguntava que si no es feia a les Terres de l'Ebre. No, ni estem només en Terres de l'Ebre. En Terres de l'Ebre el que hem fet és una assignatura pendent que creiem que era de calaix, que és fer aquest estudi de geolocalització, perquè podríem dir que les Terres de l'Ebre en si mateixa són una fossa, d'acord? Per la quantitat de gent que ha de morir. I per tant, era necessari actuar d'ofici. No havíem tingut una petició, justament, que fessin les Terres de l'Ebre, però era necessari actuar d'ofici. Les altres 45 actuacions són de tot el territori, eh? Hi ha una diversitat en el territori molt gran i aquestes 45 actuacions recollides de restes òssies a Terres de l'Ebre sí que hi ha, però les altres estan realment repartides pràcticament per molts llocs de Catalunya. Per últim, cert el que comenta, però també suposo que estarem d'acord que si tenim els cementiris, fosses, identificades i senyalitzades, identificades perquè allò significa que hi ha un espai en el que hi ha els noms de les persones que estan allà enterrades. Moltes vegades una fossa massiva, amb molta gent. Siguent aquesta una situació que segurament no és ni molt menys, sobretot si s'hagués actuat molts anys enrere, etcètera, i després de la guerra s'haguessin fet els enterraments d'una manera humana, com s'hauria d'haver de fer, no estaríem en aquesta situació, però la prioritat, atenent que tenim, com he dit abans, restes de superfície i fosses que estan pels camins o pels turons o per espais en el que, per dir-ho d'una manera, estem trepitjant no? cada dia i en allà podem tenir enterrades 10, 15, 20 o 30 persones i no hi ha cap senyalització i no hi ha cap dignificació, jo crec que convindrem que hem de començar per aquí. Hem de començar per aquí. Per què? Jo no em referia al temps, sí. No? Vull dir, de quina priorització, però jo em referia que el departament, la conselleria, tingués en compte que les fosses dels cementiris són fosses. Sí, sí. Després també hem de tenir en compte l'opinió de les famílies també. O sigui, és a dir, aquesta situació que és quan ja està dignificat és completament diferent a quan no se sap qui hi ha en una fossa.
Ho dic també perquè són dues situacions diferents, perquè nosaltres hi ha famílies que es plantegen que per ells ja està bé així. Això jo no diré quin és el que jo penso, ni ho deixo de pensar perquè no és el que ens pertoca. Però, en tot cas, aquí és un debat, aquest és un debat. Ara bé, a banda del debat o no, hi ha una qüestió que és la priorització, i és, hem de descartar que fem senderisme per i que ens podem trobar en aquesta situació, que crec que no ha normal, que això bé, costa molt pensar que encara passa això, però és la realitat, no és que més enllà, gens, no li posem més, al contrari, reduïm, val? Perquè aquesta és una realitat. I l'altra és la un nombre molt important de fosses, evidentment, que no tenen cap mena d'identificació, ni de res. Aquí hem de apretar fort, quan tinguem aquests deures fets, que a més ha transcorregut un temps, segur a més que la societat d'avui i la valoració d'avui és una, i a millor d'aquí 2 anys, entenc-me, no? O 3 anys, estem a millor una altra valoració. Anem fent, però la prioritat primer. Doncs, si no hi ha més preguntes, agrair que haguem pogut fer aquest acte. La veritat és que la difusió d'aquest programa és important.